Avui presentem aquest projecte, un projecte de promoció de la ciutat d'Olot i també de la comarca, que doncs, fem en col·laboració amb la Generalitat, en col·laboració també amb l'empresa Teixa, i que consisteix en fer aquesta retolació d'aquests dos autobusos que diàriament doncs, faran el trajecte Olot-Barcelona per diferents vies i que doncs, ens ajudaran a vendre el territori, la comarca i la ciutat a la capital de Catalunya. La voluntat d'aquest projecte és doble. La primera, atraure visitants de la principal ciutat de Catalunya, una ciutat on diàriament hi ha més de 2 milions de persones i més de 10 milions de turistes. Ens semblava que era molt important que Olot i la Garrotxa tinguessin presència en aquesta ciutat i que, per tant, això ens ajudés a atraure més gent durant tot l'any a la ciutat. I l'altre objectiu és intentar canviar també la percepció que encara hi ha en alguns ciutadans de Barcelona que a Olot encara estem lluny. I com veureu, la campanya intenta també vendre la proximitat amb distància d'Olot. Encara molta gent desconeix que tenim una via extraordinària que són els túnels de Barcons i que per tant doncs, la distància s'ha reduït moltíssim i hem volgut també doncs, que amb aquesta campanya que presentem avui vegin que en una hora, hora i quart, doncs es poden plantar a la nostra ciutat, a la nostra comarca, i per tant, Olot ja no és aquella ciutat on és molt difícil arribar, les carreteres són molt complicades, sinó que des de fa ja uns anys doncs, això és molt més senzill. El que avui posem en valor és segurament la majoria dels valors, la majoria de les actituds, la majoria de la manera de governar que en aquests moments doncs, el nostre país necessita, no? Fixeu-vos-hi, primera, posar i aprofitar les infraestructures que ens han costat tants anys aconseguir. Els que fa temps que ens remenem en el món de les infraestructures, encara que siguem joves, recordem durant molts anys doncs, la comarca les ganes que tenia de tenir unes bones infraestructures. I a nord, a sud, a est o oest, jo crec que en aquests moments, la Garrotxa disposa d'unes infraestructures ben connectades, connectades amb Europa i connectades també amb Barcelona. No? I per tant, avui podem dir allò que diu aquí a una hora, que diu a una hora de Barcelona, que és el que temps que dura una becaina que abans comentàvem, una becaina de diumenge, doncs això ho podem fer gràcies a optimitzar l'esforç que durant molt de temps les administracions han fet en millorar les infraestructures del nostre país. I posar en valor el turisme vol dir posar en valor el fet de que juguem totes les armes i juguem amb tots els incentius suficients com per poder treure més turistes. No? I per tant, posem en valor una de les indústries que ens ha de permetre, amb tota seguretat, superar els moments complicats que darrerament doncs, el nostre país a nivell econòmic està patint. No? Des de Turisme Garrotxa, evidentment, quan l'Ajuntament d'Olot ens proposa col·laborar amb aquesta iniciativa, no podíem fer més que sumar-nos. La veritat que, com explicava el secretari, en Ricard Font, la col·laboració entre els diferents ens i des de Turisme Garrotxa, doncs, amb els privats, però també amb els públics de tota la comarca, aquestes iniciatives ens semblen doncs, molt importants de poder-nos-hi sumar i de poder-hi ser presents. Amb les fotos que veiem fotos doncs, que representen tot el que es pot fer a la comarca, i no només del paisatge, sinó de les activitats que es poden venir a fer a la nostra comarca, que és un valor que intentem dia rere dia, i últimament doncs, també a través de guia d'activitats, doncs, que promocionar-les i que donar-les a conèixer. Que avui a Barcelona doncs, puguin haver-hi aquests autocars on es puguin veure aquestes activitats que es poden venir a fer a la nostra comarca, ens sembla que encara és un valor més a afegir de tota aquesta promoció. Per tant, des de Turisme Garrotxa i des del Consell Comarcal i des de tota la comarca, aplaudim aquesta iniciativa i ens continuarem sumant doncs, amb aquestes propostes, amb l'Ajuntament d'Olot i amb la Secretaria General, si cal. A la Garrotxa s'hi viu molt bé, a Olot s'hi viu molt bé, i això està molt lligat en aquest entorn magnífic que avui veiem aquí, en aquest emplaçament on ens trobem, però veiem també en aquestes magnífiques fotografies que adornen doncs, els autobusos, el Garrotxa Express de tota la vida que comentàvem abans, el Garrotxa Express, que a tants ens ha portat a Barcelona per mil motius, des dels estudis a negocis a de tot. Crec que ha estat un gran encert el fet de que anem fent difusió d'aquest nostre entorn. Crec que, a més, també que es confirma una altra cosa que ja ens ha estat passant repetidament i que també l'hem anat dient repetidament i que convé que ho anem dient. Quan ens associem amb el privat, quan treballem conjuntament
amb professionals del món privat, com en aquest cas doncs, és Teisa, o com pot ser doncs, la gent de Turisme Garrotxa, que representa doncs, Cuina Volcànica, o l'Associació d'Hostalatge, comerciants, així. Jo crec que sempre anem bé. Qualsevol iniciativa que prenem conjuntament amb ells sempre acaba donant bons resultats, i estic convençut de que anem d'anar aprenent més d'això. Que el que deia el secretari, el model de governança està claríssim. Des de l'administració no es pot arribar per tot, i des de l'administració el que hem de fer és lligar-nos amb la iniciativa privada, que quan som capaços de fer això, l'èxit és molt més proper.